Room Explorer és una trobada, no?, de tots els amants de l'escena retro, concretament de dos sistemes que són el MSX i el Commodore, i la seva intenció és mantenir la flama viva, però alhora també enfatitzar que el retro continua vigent. Les jornades s'organitzen des de l'any 1992 i principalment la idea és aconseguir que la gent segueixi coneixent que l'estàndard MSX encara està viu i la gent encara fa coses per ell, ja sigui software, ja sigui hardware. A la fira hi ha diferents tipus de ponències, tant de la gent de MSX com de la gent de Commodore, i sigui interessant per a tot el públic que ve aquí. Aquest és el segon any que col·laborem amb la UOC. Va ser una experiència molt bona l'any passat. Aquest any ens han com demanat que tornéssim a venir aquí. Ens facilita tot, tant l'aspecte de portar a personatges com pel tema d'organització i de facilitar-nos el lloc, una mica l'infraestructura i un local com aquest. Creiem, no?, que l'ús de les tecnologies, de la informació, és molt important i que hi ha un component vocacional, pues, molt rellevant. Recordar de com es van crear aquestes vocacions quan van aparèixer els primers ordinadors i van entrar a les nostres cases, no?, podem aprendre a veure com tornar a reproduir aquesta sensació, no?, i tornar a crear vocacions perquè la gent estigui interessada en les tecnologies i vulgui aprendre informàtica.